Com sabeu, hem estat treballant tot aquest curs. Vam començar amb la música de Bach, de Mozart, de Beethoven, Schubert també. I la darrera conferència va ser sobre Chopin, Frédéric Chopin, que és músic romàntic, poeta del piano, que va venir a Mallorca, que vam treballar molt bé aquell preludi de la gota d'aigua. I ara tornar a reincorporar-nos a la feina de la nostra, a la fundació. La primera activitat serà la música de Robert Schumann, el màxim exponent de la música romàntica. I en la particularitat que aquest gran creador també tenia el perfil de gran escriptor, d'un amant de la poesia de Goethe, de Shakespeare, de tanta gent important. I a la música se podrà perfectament assaborir i contemplar i gaudir aquest aspecte literari dins la seva música. És una música molt poètica, molt expressiva, molt estimulant, insinua molts mons onírics i és una música que segur, estic segur, vos agradarà molt.